som un sol poble. Ara més que mai, avancem cap a la cohesió social. Treballem per l'atenció a les persones amb més necessitats fins a assolir el ple reconeixement. Perquè necessitem un nou model territorial i energètic per als països catalans. Lluitem per defensar el territori. Volem ciutats pensades per les persones. Defensem un model urbà on es primi els equipaments, les zones verdes i el dret a l'habitatge. Volem que els veïns i veïnes col·laborin i participin en totes les decisions que els afecten. Treballem per un model econòmic al servei de les persones i de la justícia social, fomentant l'economia arrelada al territori. Des dels municipis construirem la llibertat del poble català. La cultura ens cohesiona i ens fa lliures. Defensem la colze a colze amb el teixit associatiu. Necessitem un món rural actiu que no perdi població i que estructuri el país. Per tot això i més, la CUP som l'alternativa necessària.